No sé si ho dic tot, però... Marc. Jo és un prec. Si es torna a constituir el govern de casa... Que ja sé quin és. El que et demanaria, o us demanaria, és que de totes eviteu que el senyor Maragall torni a ser L'he endevinat! Una. I l'altra... Que l'agafem nosaltres. Ara també l'he endevinat. La Dolors. Dolors consellera. No feu tant de mal. De tot el Parlament de Catalunya que més en sap i n'està sensibilitzada i assabentada. Sensibilitat, sí. El tema d'educació. Aquesta no ets original, també t'ho dic. No és la primera vegada que m'ho dic, sobretot la primera part. Jo sí, senyora. Si hi ha una última, Jesús. No, la línia del company, ja em sembla interessant això de les tres propostes, però jo trobo a faltar el mar de desiderates. El mar de desiderates diu, volem un país socialista, volem un país on la gent no guanyi més de 10.000 euros ni menys de 1.000. És a dir, la nivelació social dels sous en la línia del cooperativisme, el tema de l'ecologia fins a l'extrem, si t'ha escapat dir, l'ecologisme nostre no és maquillatge, no, és que tenim pàtina. No tenim pàtina, som ecologistes. Has dit que teníem pàtina ecologista, ja t'entenc, eh? Ho he dit jo? Sí, com a mestre també que soc No, però anem. del desastre. És a dir, jo necessito, jo ho sé que vosaltres teniu això de darrere i òbviament soc el vostre i tal, però no sortirem de la crisi, anirem a un món diferent. I aquest món diferent és que no podem seguir amb els beneficis del capital. L'economia i ecologia vol dir que l'economia és oposada a l'ecologia en el sentit que la maximització de beneficis i que això no pot seguir així. Aquest món no suporta la maximització de beneficis, que tenim que anar a una renta de vida mitjana del món que és equivalent a la de Marroc o la de l'Utah, si us agrada més, per la qual tenim que baixar molt el nostre nivell de vida i que és l'única manera que tinguem treball tots, que tenim que anar a jornades laborals més petites perquè l'ecologia només es manté si tenim una jornada compatible, treballant 6 hores per poder treballar les altres en la cura del cos, en la cura de la família, en la cura dels nostres temps i en la cura de lo que és la reutilització i la tornada a fer el que tenim que fer, que és un altre absolutament model. Entonces, jo, en les propostes de reunió, és que tinc que fer això, perquè això és un dia per demà, però em falta sempre el llarg del long terme. Em va agradar molt, i estava darrere també, quan va venir el convendit, va dir, ho tenim fotut, perquè quan a mi em diuen que em voten, jo senyor, jo no puc dir com els altres, si em vota a mi, viurà millor, no, si em vota a mi, viurà pitjor. Anem a un món molt controlat, on no li deixaré anar més de 40, on li posaré l'obligació d'anar en tren, li pujaré els peatges perquè no es pot anar en cotxe, ho sento, senyor meu, si em vota a mi, anirem a pitjor, però jo li garanteixo que durarem més. Això és el que em fa. És un bon eslògan, Molt bé. No, abans, una de les coses que li vaig dir a ell quan deies que alguns ens vam creure que realment ara era l'oportunitat per refundar el capitalisme i el que ens hem trobat és en el que estan és replegant l'estat del benestar, no? Ens hem trobat l'altra cara, que en lloc de refundar el capitalisme tirem endarrere amb coses que ens semblaven que ja estaven, que no caldria, que hauríem de tornar a lluitar per elles, i en canvi ens plantegem jubilacions, retallades de sous, per tant, sí, amb una certa perplexitat. Ha estat l'estratègia del xoc i hem caigut amb ella. Ens han vingut a l'esquerra a dir no apretis perquè si no et quedaràs sense res i nosaltres hem arreglarem el poc que podem. No m'apretis. Però jo en això, i tens raó amb el que deies al principi, segurament és una qüestió de fins a on arriba. Jo també diria que Déu-n'hi-do, sobretot del que rebem, només ensenyant una mica la poteta. I ja amb el que diem ens tatxen, el més bonic que ens diuen és intervencionistes, no? I ens recorden els estats estalinistes quan se'ns acut parlar de 80 km/h o coses així, com vulguem dir que ara la bandera que més aixequen per parlar de que s'ha de reduir els 80 km/h, que és al·lucinant, és parlar de llibertat. A mi em sembla demencial, perquè es parla de molts altres arguments, però de llibertat, per dir que la gent pugui córrer més de 80, em sembla que és enredar-la, la gent directament. Per tant, vull dir que Déu-n'hi-do de la càrrega que hi posem quan ens dediquem a fer segons quines polítiques. Però certament tenim una dificultat perquè el que transmetem a la gent és que calen esforços personals, col·lectius, posar en valor lo comunitari, lo públic,
i ens acompanyen poques coses en aquest discurs. Per això jo deia que és tan imprescindible fer aliança amb aquells que encara, o que volen tenir un discurs similar, no? De revalorització de lo comú, de lo públic, de lo d'anar tots plegats. Està en regressió, i jo crec que un dels drames del que estem vivint, no? De la situació econòmica, ja no és només les mesures o les propostes del govern del PSOE o de la socialdemocràcia a nivell europeu. Ja no només és que les seves propostes són calcades de les que podria fer un govern liberal, no? Que això és un drama que patim o que tenim les conseqüències. Jo crec que el drama més gros és que han abandonat l'alternativa ideològica, és a dir, que no hi ha idees, que no hi ha models, no? Tu parlaves d'una societat justa, igualitària, amb una limitació de salaris, podria ser això o qualsevol altra cosa, però com a mínim una alternativa de dir que hi ha un model alternatiu, no? No hi és, l'han abandonat, no? I alguns, doncs, des de l'ecologia, no? El Partit Verd, intentem, bueno, en la mesura del que som, no? Que encara estem en creixement, per tant, no? Encara ens agafen tendres, presentar aquestes alternatives. Però per mi el drama més gran és que el pensament alternatiu al liberal, que era la socialdemocràcia, s'ha rendit. Ja està, ha renunciat a tenir un model alternatiu de societat, d'economia, de producció i de món. I ens ha donat un repte gran, nosaltres l'entomem, l'hem entomat. Nosaltres sí que tenim un model alternatiu de tot. Ara ens agafen tendres, però en ple creixement. Com es diu? Dues preguntes i prou, vale? El Jordi i després el Ramon. En Petit Suï. Jo una mica, en el tema de la situació que hem tingut amb el tripartit, jo el que em trobo ara, o sigui, avui, per exemple, em feia gràcia veure el Puigcercós, una platja allà, que hi havia quatre càmeres allà a la platja, i ja criticant les mesures, per exemple, que ara comentava del 80 quilòmetres, que això s'ha de replantejar. Jo el que em trobo és que aquelles mesures que s'han trobat impopulars, com deia ara, que podrien assignar-se com popular, ara s'estan desdint del que s'ha fet. I llavors jo trobo que iniciativa, el que no hauríem de fer aquest discurs, tant que continuarem apostant per un tripartit. Jo crec que això, el que pot, no sé si ho heu valorat, que això pot comportar que molta gent que veu una alternativa a l'hora de votar iniciativa vegi que continuem apostant per un tripartit que després estan desdint de la feina que hem fet, de molta de la feina. Llavors, no sé, jo crec que a vegades em faltaria que tinguis una mica més de mala llet. Jo no en sé, jo, de tenir mala llet. A la Rebe li surt millor. Però igual hauríem de començar a no fer un discurs tant, perquè clar, és el següent del tir, nosaltres anem decidint si agradecem aquest vot de les situacions impopulars que s'han pogut fer amb el govern del tripartit, i si no, sempre tenim iniciativa, que aquest serà el nostre, diguéssim, el que diuen la bisagra, la bisagra per tornar a fer una millor. Jo crec que a vegades faltaria començar a dir, escolta, nosaltres, si estem dins de la política que hem fet, perquè a vida em sortia el president del Montilla, al matí i tal, sembla que tot el que allò que sembla impopular ara s'estan dins, com a dir, això era una cosa que anàvem fent, perquè iniciativa anava apostant. Llavors igual jo crec que faltaria començar a dir, escolta, nosaltres patarem o no patarem, però s'ha de dir, perquè clar, tots els meus que continuem apostant. I una altra cosa que també ens trobem molt i que m'agradaria que veure com ho tenim enfocat, és el tema una mica, i aquí ja parlo per coneixement de causa, del manteniment del que és el teixit industrial dins de la Catalunya. Allò que s'ha parlat molt i hem fet moltes jornades, allò de la responsabilitat social de les empreses. Llavors això com ho enfocarem, perquè desgraciadament estem patint molta destrucció d'empreses històriques dins de Catalunya, i llavors quina és la política per generar que aquestes empreses no se'n vagin, i en cas que se'n vagin que siguin capaços de com a mínim no deixar la gent com l'estan deixant moltes vegades, i encara que a la llei que es va aprovar de la reforma laboral encara es queden en les pitjors condicions. Llavors, com tenim enfocat el tema de la contribució de les empreses dins del nostre país? T'agafo l'última primer. Jo crec que són dues coses diferents. Una cosa és la responsabilitat social de les empreses, que és el marge de destruir o no teixit industrial. I tenim apostes per revitalitzar el teixit industrial lligat amb el que dèiem abans d'un model diferent de creixement econòmic. Per
tant, molt enfocat a que hi ha d'haver mecanismes des de lo públic que ajudin a aquesta transició i que ajudin a aquestes empreses disposades a apostar i a mantenir-se i a continuar, i altres noves que puguin sortir, a fer-ho en les millors condicions. Doncs, per exemple, proposem modificar l'Institut Català de Finances, que tingui capacitat real de crèdit per aquelles empreses que han de marxar fora, que necessiten crèdits per externalitzar, que han de fer inversions en recerca o en per funcionar i per canviar també la seva manera de produir. El Xavier abans parlava d'exemples d'empreses que se n'estan sortint i, per tant, això vol dir que s'hi ha invertit, per això parlem nosaltres d'un ICF que doni capacitat d'invertir o que han fet recerca, i per això parlem de l'aposta en recerca i en desenvolupament i de vincular això també al món de la universitat i al món de l'empresa. Per tant, d'estratègies n'hi ha precisament per garantir que Catalunya continuï sent un país industrial. És a dir, i el que apostem és precisament perquè hi ha elements que combinen no només aquesta potència industrial i aquesta capacitat d'una indústria moderna que exporta i que genera llocs de treball amb l'economia verda i el respecte al medi ambient i la modernització ecològica, i el que deia, rehabilitació i ecoeficiència dels edificis, perquè segurament no ens cal construir més, ens cal anar renovant els que tenim en el sentit de millorar-los, de fer-los més eficients energèticament, i això també vol dir empreses que inverteixin en aquest sector, en maquinària, en personal, que estigui format. Per tant, aquí tenim nínxol segur, no només en el de construcció, sinó en molts altres. Cotxe elèctric, en un país que té tanta indústria del motor com a casa nostra, tot el que té a veure amb la nova mobilitat, amb cotxes híbrids elèctrics, amb transports públics pensats també amb aquesta orientació, doncs és un camp a córrer i per tant és aquí on hem d'apuntar precisament, perquè cotxes com els de sempre hi ha molts llocs on els poden fer més baratos que aquí. Cotxes elèctrics amb valor afegit per circular per les nostres ciutats en els propers 30 anys no els poden fer a qualsevol lloc i els hauríem de poder dissenyar, inventar i construir aquí. I per tant és en amb aquesta idea. Per tant, propostes en portem. Del primer que deies, el 2006 nosaltres vam tenir un eslògan no tan bo com el teu, però que deia govern d'esquerres. I ens van dir que era un suïcidi, que com anàvem amb això. Vam ser els únics del tripartit que vam pujar. Aquesta vegada el nostre eslògan no és govern d'esquerres, és molt més complicat. Bucòlic. Perquè reconeixem que la fórmula, el tripartit, no n'hi ha prou. És veritat, no podem fer un tercer tripartit. Amb això és l'única cosa que el president Montilla té raó quan diu que s'ha acabat. S'ha acabat el model de fer un tripartit tal qual. S'ha de fer una altra cosa. Podem fer una altra cosa els mateixos? Jo crec que sí. Sobretot si han canviat, per dir-ho així, la correlació de forces. Perquè o tenim, com deia abans, o la majoria d'esquerres de Catalunya té el seu govern, que és un govern plural, que reflecteix aquesta pluralitat, o mana la dreta. No hi ha altres alternatives. La dreta, Convergència, pot manar amb el PP, pot manar amb la Porta, diuen, no? A veure què... O pot manar amb els que hi hagi, no ho sabem. Potser amb acords amb el Partit Socialista, amb Esquerra Republicana. Aquí ningú ha vetat les possibilitats. Jo no crec que dir amb qui no pactaràs sigui limitar-te les possibilitats, sincerament. Jo crec que és ser coherent, i en un moment en el que la política té aquest descrèdit per estar allunyada, jo crec que ser coherent no és dolent, ni és ser dogmàtic, que és el que a vegades ens diuen. És ser clar, és ser transparent i dir fins aquí arribo, allò que parlava abans de les contradiccions. Jo no crec que la nostra gent, jo no puc assumir la contradicció de governar amb Convergència a la Generalitat, no puc, perquè entenc que hi ha massa poques coses que podríem fer conjuntament, no? Per tant, fins aquí. Llavors, el que sí que crec que podem és ser honestos i dir som capaços de fer els esforços que fan falta perquè hi hagi un govern d'esquerres a Catalunya, que vol dir que sigui un govern plural. Tant de bo poguéssim governar sols, però ara per ara no sembla que puguem fer-ho. Molt bé.